I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Al primer programa Les Afore en Festes, de Teresa Safor. Una nova temporada que encetem en la localitat de Villalonga. En arribar agost, veïns i veïnes ho preparen tot per a disfrutar de les seues festes patronals en honor a la Mare de Déu de la Font. Els hem acompanyat durant tots els dies de festa per compartir amb tots vostès l'ambient que s'ha creat en Villalonga. Un ambient de moltes ganes de passar-ho bé, amb cercaviles, processons, dinars, sopars, rebel·les... Tres dies intensos que ens han deixat imatges per a la història festera de Villalonga, amb tot el poble implicat en la festa. I com a bona festa valenciana, el primer escenari d'estos dies ha estat la festa de la paella. Després de la missa del matí, es repartien els ingredients i ja a preparar cadascú la paella del seu grup. Sofregir la carn, la verdura, ficar el caldo, abocar l'arròs i a disfrutar. La veritat és que el matí passava sense pena ni glòria al voltant de les paelles que ompliren el carrer de Villalonga en el primer dia dedicat a la festivitat de la Mare de Déu d'Agost. Un èxit de matí gastronòmic amb tot el poble convollat perquè els valencians es donen una paella, arròs, carn, tomaca, fesos de careta, garrofó i poc més i ja sabem el que hem de fer. I en Villalonga ens han donat una bona lliçó, un matí complet que va transcorrer amb un bon sabor de boca. Es cierto, ¿no?
Demà dijous, jornada dedicada a la festivitat de Sant Llorenç, patró del barri de Casi. Fet el volteig general de campanes, la banda de música de Villalonga va protagonitzar la cercavila per alguns carrers de la localitat, recordant a tots que Villalonga està de festa, perquè què millor manera que anunciar una festa que amb música de banda que trau a tot el món al carrer. Bueno, són molts els veïns i veïnes de Villalonga que tenen devoció per Sant Llorenç, sobretot així en el barri de Caix, com és Trini Muñoz, que és veterana en aquesta devoció. Muñoz Penalba. Sant Llorenç, tenen molta devoció a Sant Llorenç, veritat? Molta, molta. I per lo menos, per mi és molt... És molt sagrat ja del temps que tinc. Són molts anys venerant a Sant Llorenç, patró del barri d'este barri de Caix. Sí, no, d'este Bayron ja prou, ja prou. Li agrada a vostè la festa quan arriba a fer esta missa en honor a Sant Llorenç? Jo sóc l'ama, sóc l'ama i me la... Se l'estima molt? Sí. I li agrada veure que la gent més jove, inclús, venen a... Sí, quan toca de ser Sant Llorenç, així s'acaba tot. Tot això va tot desvanit en el casino per fer les caires. Tot el món ajuda a preparar. Sí. Bueno, veiem que és molta la devoció la que hi ha en el barri de Caix, així a Villalonga. Bueno, continuem parlant amb veïns i veïnes d'ací del barri de Caix. Abans escoltàvem a Trini Muñoz, però és que la devoció per Sant Llorenç va de família en família, de generació en generació, com és el cas de Laia, que està amb Laia Mascarell, que és la neta de Trini. La festa ja ha arribat, estàs contenta? Sí, molt. Bueno, comenta'm, perquè tu també tens devoció, has heretat de la teua iaia, la devoció per Sant Llorenç. T'agrada este moment? Ajudes a preparar-ho? Com ho vius tu? Molt bé, m'ho passo molt bé, preparant, ajudant. I després, este moment, així al costat de casa, teniu l'ermita, o sigui que té que estar tot ben guapet, ajudeu a que estigui tot ben bonico? Sí. Altres anys havíem posat guirnaldes, però ara és senzillat i queda guapet. N'hi ha que canviar, no? Cada any n'hi ha que fer-ho diferent. Sí. I les festes de Villalonga en general que t'agraden? Convidaries a la gent que vinguera així a les festes? Sí, estan molt bé, són molt xules. Ja veuen que per devoció no serà cap a Sant Llorenç. Ara què vas a fer, Laia? Comenta-me-ho abans de fer-ho. Vaig a tocar la campana, que és una cosa que antes feia ma abuela, però ara no pot perquè està molt velleta. I ara tu encantada d'haver arreplegat el seu testic, no?, en tocar la campana. Sí. Perquè ara és el tercer toc, això significa que ja va començar la missa, no? Sí. Bueno, doncs anem a veure com ho fas. Gràcies.
Seguim en Villalonga de festa gran. I clar, volíem parlar amb la màxima autoritat política municipal, com és l'alcalde d'aquesta localitat, Enric York. Enric, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, suposo que la pregunta és, he de fer-la, però la resposta també és evident. Com van les festes? Home, pues molt bé, perquè ens pensaven que el mal temps pues faria algo de mal, però la veritat és que no, han tingut sort i han pogut fer pues, tots els actes i totes les festes, i mira, de moment molt bé. Més fresc és de lo normal, que està, sí. També s'està bé. Això era dir, també s'agraeix un poc de baixa de temperatures, no? Sí, sí, perquè portàvem unes setmanes de molta calor i la veritat és que s'agraeix. I més quan la festa està al carrer, que això és el bo, no? Que la festa, quasi totes les activitats es desenvolupen al carrer, que és el millor escenari per a una festa. Sí, pràcticament que tot es desenvolupa al carrer i el que fem és pues, intentar passar el més possible, el millor possible, i tant ahir com el dia de les paelles, com avui, per exemple, pues, el dia de Sant Llorenç, com vegueu també, la missa al carrer, després fer una professoneta, i després sopar en estos carrers i verbena i festa. Que la festa continue, no? Clar, que la gent s'oblida una miqueta dels problemes i que se ho passen bé i també, pues mira, fent veïnat i venia parlant amb el veïnat, sopant tots junts i molt bé, la veritat. Sí. I a més, en la festivitat d'avui de Sant Llorenç hem pogut comprovar que són generacions i generacions que van votant la tradició, la devoció i les ganes de festa i d'encarregar-se de preparar-ho tot, entre tots, fan la festa. Sí, la veritat és que és una festa molt arraigada en este barri de Caix i la veritat és que és molt familiar en el sentit que hi ha famílies que darrere generació van encarregant-se de preparar la missa, de tindre el sant ben atès, que siga tot el taret també molt net, o sigui, s'encarreguen de tot, sí. I són els responsables, diguem, no? Els veïns i veïnes, els responsables de que tot isca com toca. Sí, la veritat és que ho fan amb molta devoció i és una cosa, pues mira, molt entranyable i molt bé. I des de l'Ajuntament, totes les facilitats? Sí, de l'Ajuntament totes les facilitats possibles i ajudant-nos tot el que podem, perquè al fi i al cap és el poble i és el que ens encarreguem. Bueno, deixem que ja comença la missa en honor a les senyores. Gràcies. Gràcies a vosaltres, eh? Finalitzada la missa en honor al patró Sant Llorenç, comença la processó per a recórrer alguns dels carrers d'aquest barri de Caix, de Villalonga. Finalitzarà en la mateixa capelleta de Sant Llorenç, on es llançarà un castell de focs artificials. I ja continuarà la festa, perquè tots hi seran a sopar als carrers i la nit acabarà en revetlla.
Continuem pues, recorregant els carrers de Villalonga perquè ens hem avançat a la banda de música de Villalonga per a anar a una de les cases d'una de les majoraleses. Ella és Carmen Gallego, perquè volem xerrar amb ella abans de que arribi la banda de música i se l'emporte per a fer el passacarrer. Carmen, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, així esperant, no?, que arribi la banda de música i les companyes. Esperant a veure si venen a replegar-me. Bueno, suposo que un moment especial, no?, emotiu. Bueno, pues la veritat és que sí. Jo, este any ha sigut algo maravillós. Maravillós, estic, bueno, de veres que sí. Repetiria. Tenia molta il·lusió. Pues la veritat és que sí, m'ha quedat un poquet així, però bueno, mos canvien, pues, lo que toque. I la família suposa que la recolza, no?, li dona ànims i sí. Al seu costat. Molt bé, molt bé. La família, la veritat és que sí. Soc viuda, el meu fill en tot moment en mi i de categoria. I ara la processó, que també serà un moment molt, molt emotiu. Molt emotiu, la veritat és que sí, perquè la Mare de Déu, per nosaltres, és, la veritat és que molt bé, molt bé. I les festes de Villalonga, les millors. Bueno, pues clar, anima't a la mona que vinga l'any que ve, ara ja. Sí. Molt bé, molt bé. Bueno, Carmen, moltes gràcies. Enhorabona per el paper que fan les majoraleses en aquest atractiu de les festes de Villalonga. I continuem amb les majoraleses. Moltes gràcies a vosaltres. Thank you.
Preguem un dia, apleguem a un dia arribar al regne del cel. Preguem al Senyor. You shine so bright.
I el dia següent, divendres, dia 17, continua la festa a la localitat de Vilallonga. Avui les protagonistes són les majoraleses, que han protagonitzat bona part de les activitats de la festa, de la programació, durant el matí i també per la vesprada. Pel matí, tot ha arrencat amb, a banda del botet general de campanes, del passacarrer, després la recollida de majoraleses, que està seguit per un trasllat curt però emotiu i intens, que és el trasllat de la Mare de Déu des de la capella fins a l'església, acompanyada per 21 salves. Després la missa solemne i per a vesprada també festa per als més menuts, amb un parc aquàtic per als més menuts i no tan menuts. I ja de nou les protagonistes, les majoraleses, amb recollida de totes elles, la solemne processó i després ja revela i sopar. Nosaltres volem saber un poc més sobre la figura de les majoraleses, per això estem així amb Suni Flores. Suni, molt bona vesprada. Hola, buenas, hola, buenas. I ella és Lorena Cerquera. Lorena, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, comenteu-me, què és una majoralesa? Ei, pues és servir a la Mare de Déu, obrir-li la capella, vendre la loteria, netejar, bueno, i servir al poble. Molta devoció, perquè això tens que tindre un poc de devoció a la Mare de Déu. I ganes de que arribi, no, el moment. I ganes de que plegui el moment, sí, senyor. Perquè les festes les viviu, tu ja des de menudeta vivint les festes? Tot, sí. Això molta il·lusió, molta il·lusió. I ara, pues, suposo que no se'n perdeu, a banda del dia d'avui, la resta de... Tot, el seguís tot. Molt bé, doncs no res, que disfruto de les festes i a passar-ho bé. Moltes gràcies. Ja saben, la festa continua en la localitat de Vilallonga.
Thank you.
Aquests han sigut alguns dels moments que s'han deixat en les festes patronals de la localitat de Villalonga, que realment posen el seu punt i final el dimarts, dia 21, en aquesta capella de la Mare de Déu de la Font, on les sis majoraleses d'enguany donen les claus, fan el traspàs de les claus a les quatre noves majoraleses. Esperem que hagin disfrutat. El nostre objectiu ha sigut portar fins a sa casa que visqueren l'ambient de les festes de Villalonga, amb les quals hem iniciat aquest programa especial entre Safor, la Safor en festes. Nosaltres seguim el recorregut per algunes de les localitats a motiu de les seues festes. La pròxima parada festera serà la Font d'en Carròs. Així és que, ja saben, si tenen ganes de festa, la Safor en festes, així, a Telesafor. Walk through the fire, the sound of a lion. I found my way back in the end. Baby, I fall.